Contes clàssics. El nas enorme. Fa molt de temps, un rei passejava de bon matí per un bosc quan se li va acostar una dona ben estranya. Aparteu-vos, que passo. El rei es va fer a un costat, però mentre la dona passava, no va poder evitar mirar-li el nas. I quin nas! El rei sabia que era de mala educació riure's de l'aparença dels altres, però no se'n va poder estar. La fatillera es va aturar en sec i es va girar. Rieu molt, I ja sé de què. És del meu nas. Em sap molt de greu, però és que no havia vist mai un nas com aquest. Sóc una fatillera. Maleeixo el vostre fill amb un nas tan gros que us asseguro que us penedireu del dia que us vau riure de mi. Mentre la mirava allunyar-se, el rei va continuar rient. Quina dona tan peculiar, va pensar. Va passar un any i va arribar el feliç dia en què la reina va donar a llum un nen. Li van dir Filip, i en molts aspectes era un nen bufó. Tenia uns ulls brillants, una boca ben dolça, unes orelletes precioses, però tenia el nas més gros que un plàtan. Ara la maledicció de la dona no semblava tan absurda. Malgrat l'aspecte del príncep, el rei i la reina se l'estimaven molt i es van esforçar tant com van poder per criar-lo bé. Abans d'anar a dormir, li explicaven contes d'herois que tenien el nas ben gros. El palau reial era ple de servents amb el nas ben gros perquè el príncep no se sentís diferent. Fins i tot van canviar els retrats dels seus avantpassats perquè tots donessin la talla. La del nas? Quan va fer 20 anys, van decidir que el príncep s'havia de casar. Van convidar totes les joves dames del regne a un gran ball. Una d'elles era Lady Rosemary. Tan bon punt la va veure, el príncep se'n va enamorar bojament. No havia vist mai tanta bellesa i dolçor. Sí que tenia un nas terriblement petit, però en Filip sabia que ningú és perfecte. Pel que fa a la Rosemary, tan bon punt va veure el príncep, se'n va enamorar bojament. Sí que tenia un nas enorme, però el feia semblar encara més elegant. Per demostrar-li el seu amor, el príncep va agafar la mà de la Rosemary per besar-la. Malauradament, no va poder acostar la mà als seus llavis perquè el nas sempre s'hi ficava pel mig. Però, per estrany que fos això, no va ser res en comparació amb el que va passar després. Del no-res va aparèixer la fatillera com un llamp. Va frenar tothom amb els seus poders màgics i va agafar la mà de la Rosemary. Et penses que podràs ser feliç? Doncs t'equivoques, nas gros. I totes dues van desaparèixer d'una revolada. El príncep se li va trencar el cor. Va prometre que trobaria la seva estimada i la rescataria de la bruixa malvada. Va sortir aquell mateix dia, decidit a buscar-la per tot el regne. Però durant el viatge, la gent li va semblar molt estranya. Només parlaven de la mida del seu nas. No entenia per què trobaven que tenia el nas tan gros. Va suposar que estaven gelosos perquè ells el tenien molt petit. Sense immutar-se, en Filip va continuar buscant. I després d'unes quantes setmanes, per fi va trobar el seu amor. La fatillera l'havia tancat en un palau de vidre al bell mig del bosc. En Filip va provar de fer-ne caure els murs, però el vidre era dur com un diamant i només va poder fer un forat prou gran perquè hi passés la mà de la Rosemary. El príncep va provar de besar-li el palmell, però aquest cop tampoc va poder. Pot ser que la gent tingui raó. Tinc el nas massa gros? En aquell moment va aparèixer la fatillera. Sou un ruc! Heu trigat tots aquests anys a donar-vos que teniu un nas enorme i era ben evident. Ara sentireu la vergonya. El príncep es va arronsar d'espatlles. Vergonya de què? Tenia el nas gros i què? L'únic que importava era que la Rosemary l'estimava. En aquell instant, el vidre es va trencar en un miler de peces. Com goseu? Ningú pot estimar algú amb un nas tan gros com el que teniu vos a la cara. Però la Rosemary s'estimava en Filip i li agradava demostrar-ho. Sense fer cas de la vella bruixa, van anar-se'n ben contents i profundament enamorats. Se suposa que no has de ser feliç. Deixa de ser feliç! I tu calla, ximple! En Filip i la Rosemary es van casar de seguida i amb els anys van tenir molts fills i tots tenien uns nassos enormes. Però ells també els van estimar molt i van créixer contents i feliços. I això demostra que no importa quina maledicció t'hagi tocat, el poder de l'amor sempre l'acabarà vencent.